No se'n va qui deixa una petjada tan profunda en el cor d'Alcúdia. Gràcies pel teu compromís incansable, company. Bon viatge, Joan Gaspar. Allà on siguis, continua lluitant per un món més just. Us pareix? Fem un minut de silenci en acabar. Ara es dona per acabat el plenari, però sí que qualcú dels assistents vol dir unes paraules. Bé, jo simplement en nom de la direcció del partit del PSI-PSOE a nivell de Mallorca només puc tenir paraules d'agraïment per tot aquest reconeixement que s'ha fet per part del consistori, però no només per part del consistori, sinó també per part dels treballadors i també per part del poble d'Alcúdia. Jo crec que destacar la figura d'en Joan Gaspar passa per ser un gran servidor públic. Crec que és un exemple, crec que és una persona que ens deixa petjada a tots en el nostre cos i que ben segur allà on sigui estem convençuts que la seva estela ens acompanyarà durant tot el nostre temps com un exemple de persona, ja no només com a polític, com un exemple de bona persona, i sobretot simplement acabar dient que moltíssimes gràcies per totes les mostres de suport i també una abraçada molt forta a la seva família. Gràcies. Gràcies. Hi ha qualcú més que vulgui dir unes paraules? I de donar per acabat el plenari. Gràcies a tots.